Senyora presidenta, president, diputats i diputades, convidats, ciutadans que seguiu el debat. S'han demanat per qui feim aquest debat? Aquest dematí hem escoltat un president encantat d'haver-se conegut, lluny de la realitat que pateixen els ciutadans. Saben a qui m'ha recordat? En aquella madrastra que s'enlluernava en la seva pròpia imatge, però estava aterroritzada de que algú la superàs. I com la madrastra, avui el president Bauçà ha teat el coll a qui creia que el superava. I quin ciutadà es pot fiar d'un president que l'únic que li importa és ell mateix? Que conta un conte que no té res a veure amb el que pateixen els que estan fora d'aquesta cambra. El mirall del president només són noves promeses, perquè el seu balanç d'aquests 3 anys no té res a destacar. Promeses fiscals, promeses en educació, promeses en les prospeccions, promeses electorals, president, com les del 2011. Per això crec que hem de ser francs. Hem de dir a la societat on estem, quina és la realitat que vivim a Balears. Per això jo vull fer aquest debat amb la gent i per la gent de Menorca, d'Eivissa, de Formentera i de Mallorca. I als ciutadans de les 4 illes els dic de tot cor gràcies. Gràcies perquè fa 3 anys i 4 mesos ningú hagués imaginat que la solidaritat de tantes persones, d'associacions, d'empreses i de famílies anònimes havia de ser fonamental per afrontar el temps que vivim. Els ciutadans que m'escoltin coincidiran en que vivim un temps marcat per l'atur, la precarietat laboral i salaris més baixos, amb menys expectatives pels joves, més difícils per molts dels sectors econòmics que en el 2011. Per primera vegada vivim un moment històric on s'ha romput el contracte social, on pares i mares veuen en tristesa i impotència com els seus fills viuran pitjors que ells mateixos. Els experts ho defineixen com de fractura social, de ruptura dels acords de l'inici de la democràcia, que cercaven el benestar i el progrés social de tots, en l'educació i la sanitat com a grans pilars, i amb una economia social i de mercat. Tot això sembla trencat, jo diria, fins i tot fet a bocins. El preu que està impagant per aquesta fractura és un cost social altíssim que paga la gent. I si no ha estat encara més profund, ha estat per la força de la societat, per la solidaritat i la defensa dels valors més universals que han evitat un mal molt pitjor. Ningú va poder pensar fins on arribaria la injustícia, que ha anat creant una societat més desigual en un món sempre més injust. Però tampoc lo lluny que aniria la tasca de molts de ciutadans i ciutadanes que heu decidit no rendir-vos davant la pobresa, davant l'exclusió, l'atur de llarga durada i la fam infantil que han anat causant les retallades d'aquest govern. No puc dir altra cosa que gràcies a persones que guanyant menys, fent més hores de feina, en condicions sempre més precàries, han volgut tirar endavant. Sé que vos sentiu traïts per polítiques que han fet malbé les vostres vides, però també sé que això pot canviar. I com sempre, en períodes difícils, qui perd més són les dones. Gràcies a totes, perquè sé que en molts casos heu cuidat dels infants i dels majors i al mateix temps heu seguit treballant i lluitant pels vostres drets en un moment de retallada de llibertats per totes nosaltres. També el personal sanitari, que ha tractat a malalts preservant la qualitat, tot i les polítiques d'austericidi a la sanitat pública, i a les ONGs per posar-se a treballar al costat de la pobresa, dels més desafavorits per la incompareixença del govern. Gràcies de tot cor als pensionistes per surar fills i nets, no sé què hagués passat sense vosaltres. Gràcies a tots els que han batallat per evitar els desnonaments de persones que el sistema ha deixat tirats. I no vull oblidar la tasca de molts emprenedors que han seguit obrint i lluitant per crear riquesa i ocupació estable, que n'hi ha en aquesta terra i molts. I gràcies als que han seguit treballant per la cultura, editant llibres, organitzant exposicions, fent concerts, inventant per mostrar bon teatre, malgrat haver perdut qualsevol ajut i patir el 21% d'IVA cultural. Se'ls ha de tractar d'herois. Sense cultura no hi pot haver progrés. Gràcies. Gràcies als pares i mares, als estudiants, als docents i a totes les associacions i agents socials que els representen per defensar l'educació de tots.
i els treballadors públics per fer feina amb molts menys recursos, oferint un servei de qualitat. Gràcies a tots en nom dels socialistes. Segur que me deixa molta gent, però 3 anys després de l'inici de la legislatura, i ara que és l'hora del balanç, vull fer un reconeixement a una societat que ha caminat moltíssimes passes per endavant dels polítics que ens governen. Una societat que afronta un govern i unes polítiques del Partit Popular que s'han basat en retallar l'estat del benestar i en crear conflictes on mai n'havíem tingut en 30 anys d'autonomia, ha cercat solucions, propostes i alternatives. Ha estat solidària, sense mirar el color de la pell, sense amagar-se quan ha calgut donar la cara. Mobilitzada contra injustícies com el cas d'Alfapam. Pel dret a decidir de les dones i per aturar la reforma laboral, contra la persecució dels qui defensen drets com el de la vaga i contra desbarats com la modificació de la llei de funció pública i la llei de símbols. Gràcies pel coratge que heu mostrat contra les retallades. Gràcies pel seny front a les polítiques sense cap ni peus d'aquest govern. Gràcies, ciutadans i ciutadanes, per demostrar que es poden canviar les coses, que per molt que diguin, hi ha alternativa a les polítiques del dolor, de l'austeritat i dels retalls. Heu donat una lliçó per la política, pels que estimam la política, per la gent que estima aquesta terra com jo l'estim. I com que jo m'estim les meves illes, m'estim Formentera, Menorca, Mallorca i Eivissa, crec que la majoria que viviu a cada un dels vostres pobles i de les vostres ciutats me reconeixerà que no han estat 3 anys normals. No hi ha res de normal quan arribam a l'extrem que hi ha persones que gairebé juguen la vida per uns ideals, entre la indiferència generalitzada dels qui governen. No han estat 3 anys normals quan centenars i centenars de docents renuncien durant setmanes al seu sou per una educació per tots, pública i de qualitat. 3 anys que són una lliçó d'ideals a les places i a les manifestacions, amb un esperit de llibertat, solidaritat i justícia que recorda la força de la política en democràcia. La democràcia, en bones mans, és l'arma més poderosa i més pacífica per millorar la vida de les persones. I els socialistes, des d'allà on resideix la sobirania del poble, han treballat 3 anys i mig per traslladar aquest desig de la societat de canviar les coses, fent política front a una majoria absoluta, que, com sempre que succeeix en aquesta terra, acaba sent una pèssima medicina per a la nostra societat. Sempre, aquesta gran majoria acaba anul·lant qualsevol possibilitat d'esperança o es perd en deliris que deriven freqüentment en corrupció. I, a més, posa en evidència que l'eslògan de que amb majoria absoluta hi ha millor gestió és això, només un eslògan electoral. Escoltant els ciutadans, han plantejat reformes de caire fiscal progressiu per poder distribuir millor el cost social que hem estat patint. Ha estat que no. Quan han plantejat alternatives a la retallada de docents i de personal sanitari, ha estat que no. No és normal que sempre que planteges una alternativa, la majoria absoluta digui sempre que no. Dir no a tot és una recepta nefasta, fa mal a la democràcia, sobretot quan qui governa ho fa a través de decret llei, imposant i mai dialogant. Aquesta manera de fer necessita d'una altra política, molt més seny, que la política dels despatxos i d'aquest Parlament segrestat per una majoria absolutista. Una política que faci possible canvis reals, que ens tornin al que ha estat el marc de progrés d'Europa en aquest darrer segle. I aquest canvi és possible. Ho he viscut en primera persona en moltes reunions a les que he participat, en col·lectius de tots els sectors, a les 4 illes. I el que m'han transmès és esperança i necessitat de canviar. Col·lectius, persones, al cap i a la fi, que han donat la cara per aquestes illes, pels seus serveis públics, pels drets de la ciutadania més elementals. I ho han fet durant 3 anys llarguíssims, duríssims, plens de conflictes, plens de moments difícils. Com aquell moment en el que tanta gent va sortir al carrer per evitar el tancament de l'Hospital General i de l'Hospital Joan Marc. Com aquell moment en el que la gent del tercer sector va venir aquí a protestar i exigia una resposta davant la manca total de suport del govern. I a mi,
Una de les coses que Silenci, més per m'ha favor. indignat i entristit més ha estat veure com el Parlament s'ha blindat, sense deixar que la gent es pogués acostar a les portes de la casa que en teoria els representa. Però la gent no s'ha rendit. Alguna cosa estava passant perquè la gent es reunís a la plaça d'Espanya durant setmanes o quan els sindicats sortiren al carrer contra la reforma laboral. Alguna cosa està passant quan centenars de veïns protesten contra el projecte d'esport d'Esmolinar. I alguna cosa s'estava movent quan centenars de persones ho feren contra l'hotel de Serràpid a les portes d'Estrenc. I quan els docents es declararen en vaga després de la imposició del TIL és perquè el món educatiu va dir ja n'hi ha prou. La gent ha dit ja n'hi ha prou per la nova macrocarretera de Menorca o per les promeses incomplides per la radioteràpia d'Eivissa que avui ha tornat a prometre com l'any passat o per les depuradores que s'havien de fer i que Madrid mai no ha pagat. Han passat coses i estan passant coses. Dissabte torna a haver una manifestació contra els sondejos petrolífers perquè vostè no ha fet res per aturar-los. Alguna cosa ha passat aquests 3 anys perquè hi hagi hagut la manifestació més gran de la nostra història tenyida de verd. Però, sobretot, per juntar milers de persones que mai abans s'havien manifestat a les nostres illes. Gent major, gent jove, gent de tots els colors i de tots els sentiments, gent, en definitiva, amb un únic anhel que jo també tenc. Les coses han de ser i poden ser diferents. Han estat milers i milers de ciutadans que a un moment o un altre de la legislatura han fet camí pel canvi. I no ho han fet només per tenir unes idees i uns valors, o per defensar que un altre món és possible, o pel fet d'abanderar uns colors polítics, sindicals o associatius. No ho han fet pels vots ni pels partits polítics als que pertanyen, ni per una ideologia concreta, sinó per les esperances comunes que tenen i que comparteixen, encara que siguin d'ideologies diferents. Estic parlant de gent jove i urbana, de gent major, de pobles, de l'interior de Menorca, de Mallorca, d'Eivissa i de Formentera, de persones tant del món empresarial com de l'educatiu, del tercer sector o del comerç. Tots han abanderat lluites comunes, perquè el que els uneix ha estat molt més fort que el que ens separa. Els ha unit la voluntat de canviar. La voluntat que ha de forjar una nova majoria el 2015. Una majoria que, si som presidenta, veurà un canvi segur i possible. Primer, des del consens i el diàleg, refundarem de nou el contracte social entre tots que s'ha romput en aquests 3 anys. Segon, recuperarem l'estat del benestar i els serveis públics essencials. Tercer, ho farem des de les bases d'una economia social i de mercat. Quart, treballarem per recuperar el poder adquisitiu de la classe mitja i treballadora. Cinquè, lluitarem contra l'atur i la pobresa, amb la creació d'ocupació i reintegració en el mercat laboral dels aturats com a primera prioritat. L'esperit del diàleg, del consens i dels pactes han de ser els elements transversals per la propera legislatura, per assegurar el diàleg social, per afrontar reptes com la millora del sistema de finançament, per un pacte educatiu. I després d'haver escoltat el president, he de recordar l'obvi. Per arribar a un pacte educatiu s'ha de dialogar i vostè en tota la legislatura no s'ha volgut seure ni una sola vegada en la comunitat educativa. De quin pacte ens parla? Diàleg és el que s'ha demanat aquests 3 anys i des de la pau social és molt més fàcil concentrar-se en la primera prioritat de la gent, que és l'atur i les dificultats per tornar a tenir una feina si estàs aturat des de fa molt temps. Per molt que el Partit Popular presenti la baixada de l'atur amb optimisme. L'atur ha baixat a canvi de més explotació laboral i això les persones que ens escolten ho saben. Hi ha una degradació progressiva del mercat laboral després de la reforma de Rajoy. A Balears ha servit per substituir contractes a temps complet per contractes a temps parcial. I per la gent que ha perdut la feina, la resposta és insultant. Aquest govern dedica 0 euros propis a polítiques de suport als aturats.
No hi ha una política per la reinserció dels aturats de llarga durada i això acaba provocant que moltes famílies tinguin tots els seus membres a l'atur, amb moltes persones sense prestacions, en greus situacions d'exclusió social. Menys atur a canvi de més explotació. Abandonament total de les polítiques públiques per ajudar els aturats i, sobretot, un desinterès absolut per ajudar la generació més joves a que tingui millors expectatives de futur. Els contaré un exemple. Al SOIP hi ha més de 6.500 joves inscrits a l'atur. Saben quants se n'han inscrits per accedir al programa de garantia juvenil? Menys de 100. Jo crec que no es pot entendre que en la situació d'atur que he descrit que encara et cerquin conflictes quan el principal no s'ha ni abordat. I l'educació ha estat un conflicte creat artificialment des del Consolat de la Mà, alimentat pel primer mandatari d'aquesta comunitat, amb un rebuig total de la societat i que només ha aturat, de moment, la combinació de la voluntat de milers de ciutadans i les sentències del Tribunal Superior de Justícia de les Balears. L'objectiu ha estat degradar l'educació per degradar la cohesió social, degradar la nostra identitat, la nostra llengua, i l'arma principal han estat les retallades i el til, que, per cert, no s'ha anomenat en el discurs del president. S'han acomiadat 1.000 professors, s'han augmentat les ràtios, s'ha torpedejat l'autonomia dels centres en projectes imposats directament per decret llei, s'han retallat 120 milions d'euros de l'educació pública, s'han deixat de banda programes de suport especial, han reduït les beques i s'han deixat de fer noves infraestructures i milloren-ne d'altres. El consens s'ha de restablir de forma urgent. Des de fa mesos, treballant per contribuir a un pacte educatiu que adopti mesures contra l'abandonament escolar, que és el primer problema que té l'educació. Amb un pla integral de millora dels resultats educatius, amb una educació que ha de ser inclusiva, proposant una alternativa clara en l'aprenentatge de llengües, que passa, sens dubte, pel plurilingüisme, però amb recursos adients i en respecte a l'autonomia dels centres. Jo no enganaré a ningú. Recuperar i garantir l'estat del benestar no serà una tasca de 2 dies. S'han fet retalls profunds, modificat el model de salut i, per tant, cal una feina a mig termini. És imponderable retornar a una sanitat pública i universal que garanteixi l'accés a la salut a tothom. La salut ha de deixar de ser un privilegi per tornar a ser un dret. Hem de retornar la seguretat de que tenim una sanitat al servei dels ciutadans i no del dèficit públic. Garantir un temps de demora raonable, rebaixar les llistes d'espera, que aquest mes de juny afectaven a més de 120.000 ciutadans, rebaixar-les almenys al nivell del 2011. Retornar als pilars del benestar que tant ha reclamat la societat és augmentar la despesa per càpita en salut, una de les més baixes d'Espanya. Obrir els centres de salut també els capvespres, fer retrocedir els copagaments i tornar a incloure les més de 20.000 persones excloses del sistema durant aquests 3 anys. Aprofundir en la recerca en salut ens ha de fer apostar de forma decidida per una facultat pública de medicina, que doni possibilitats a molts estudiants de les illes i de fora, que aprofiti veritablement les instal·lacions de Son Espases i ens permeti apostar per coneixements que ens donin valor afegit. Reforçar el benestar també passa per reactivar un projecte sociosanitari com el de Son Dureta, de què el Partit Popular no ha estat capaç ni d'aconseguir la titularitat per les illes en aquests anys, ni una gestió feta, un fracàs rotund, que es repeteix amb altres obres del Partit Popular, com el cas del Palau de Congressos de Palma. Però, desgraciadament, segueixen apostant per grans infraestructures. Ara anuncien un gran centre comercial a les Fontanelles, que pot significar la mort del petit i mitjà comerç de Palma. Necessitam un altre model comercial. No ho podem fiar tot a un model de grans superfícies, ni a projectes que van contra la sostenibilitat territorial i mediambiental. La igualtat entre homes i dones ha estat un dels elements que més ha patit per les retallades. El desequilibri ha tornat a créixer.
la fractura s'ha tornat a fer grossa i dins aquesta fractura no hi ha res més dramàtic que la violència de gènere. Espero poder estar a l'alçada de totes les dones que sofreixen en silenci, que són víctimes de maltracte i que un govern ha d'acompanyar, ha d'ajudar, però sobretot ha de posar recursos per poder prevenir. Jo crec en una economia social i de mercat que ha fet durant dècades a Europa el model de referència de benestar. Crec que és la manca de creixement, com ara, la que causa que es dispari el dèficit i el deute, i no el contrari. I, per tant, han de fer polítiques públiques amb marcat caire social, que permetin tornar al creixement, que la gent vegi que si les coses van bé, recuperaran el poder adquisitiu, recuperaran el més senzill i el més important, poder tenir un pla de vida. Créixer des dels estímuls públics quan l'economia privada és massa feble. Això és un repte al que nosaltres hem de contribuir en l'obtenció d'ingressos per invertir i distribuir riquesa, que generi activitat i fer-ho activant un nou model de creixement. És crucial per això la batalla contra el frau fiscal i és crucial seguir millorant el sistema de finançament per corregir els dèficits històrics. Però això s'ha d'acompanyar amb un nou règim especial per les Balears, recuperant les inversions estatutàries. Hem de fer una reforma fiscal per generar ingressos dels que més contaminen i dels que més guanyen. I no com vostè proposa, que després de retallar els serveis públics bàsics d'aquesta comunitat autònoma ens anuncia continuar amb els retalls i rebaixar els imposts els de sempre, perquè té a l'horitzó unes eleccions autonòmiques. I del que no diu ni una paraula, i és fonamental, és que no podem perdre ni un euro més de Madrid. I ho dic perquè en aquesta legislatura els ciutadans de Balears han deixat de rebre almenys 1.000 milions d'euros en inversions en sectors claus per l'economia, com el turisme o la innovació, per la incapacitat del govern actual. I si hem de tenir una veu molt més forta a Madrid, de la que ha tingut aquest govern, que de fet ha estat inexistent, necessitem fer una planificació pels propers 20 anys en matèria turística. Menorca, Mallorca, Eivissa i Formentera són 4 illes d'èxit, però de cada vegada amb una temporada més curta, amb un turisme de masses que competeix per preu amb altres destinacions i amb polítiques com el tot inclòs que perjudiquen a bona part de l'oferta complementària. Necessitem un model que permeti conviure empresaris i treballadors, el sector d'allotjament i el sector de l'oferta complementària. Per això hem de regular el tot inclòs, en criteris de qualitat, de major i millor contractació. El turisme és cosa de tots i necessita del consens de tothom. Hem de fer plantejaments globals de futur, consolidar i millorar el producte actual, però potenciar-ne d'altres. Hem de promocionar les illes amb allò que ens dona valor afegit, invertint en creació de producte turístic lligat, per exemple, a la gastronomia, la natura, l'esport, el patrimoni, el paisatge, l'agricultura o la cultura. Potenciar les illes amb el que ens diferencia, com la reserva de la biosfera de Menorca, el patrimoni mundial de Vila o la serra de Tramuntana que aconseguirem a la passada legislatura. I hem de treballar també perquè el casc històric de Palma sigui patrimoni de la humanitat. Hem de donar valor afegit a la nostra primera indústria, complementant-la en sectors emergents. Hem de repensar les possibilitats de reindustrialització, igualment que haurem de cercar fórmules vàlides perquè el sector primari no desapareixi, perquè, entre moltes altres coses, és imprescindible per la conservació del nostre paisatge i de les nostres arrels. Hem de potenciar la innovació, rellançar sectors com l'audiovisual i ho hem de fer amb unes infraestructures de les que és fonamental poder participar. Precisament ara que vivim un procés de privatització d'AENA que ni tan sols ha anomenat. A més, necessitem una política estratègica tant des dels nostres aeroports i ports com des del punt de vista de la connectivitat, tant pels passatgers com per les nostres empreses, amb una nova regulació que garanteixi rutes i un sistema de preus just d'acord amb les necessitats de la nostra societat. I si hem de reforçar la nostra primera indústria, també hem de desenvolupar eines contra la desigualtat amb urgència, que és la problemàtica més greu que ha generat aquesta profunda crisi. En aquests darrers mesos, l'economista Tomàs Piketty
ha fet que totes les alarmes tornin a sonar, demostrant que la desigualtat és la constant que sembla consolidar-se en aquest segle XXI, amb el risc que els historiadors ja coneixen, que és el de tornar a les fractures socials que vivíem en el segle XIX, i això no ho podem acceptar. I crec que això s'ha de combatre amb un principi evident, que ningú ha de quedar exclòs ni fora del sistema, i per això hem de tenir una mesura de xoc que s'apliqui progressivament, un nou dret social, una renda bàsica, que s'adapti als nous perfils de pobresa, que ajudi a reduir aquest forat que de cada vegada es fa més gran. L'objectiu és la inclusió social, impulsant polítiques actives d'ocupació, amb un dret articulat amb educació, salut, habitatge i serveis socials, que simplifiqui l'actual sistema de prestacions i amb una clara perspectiva de gènere. Polítiques per recuperar drets perduts, com en matèria de dependència, perquè tenim 3.000 persones esperant. No hi ha hagut ni una sola plaça residencial nova, ni una sola plaça residencial concertada, dependents i discapacitats que han perdut o han vist rebaixat el seu ajut econòmic. I la resposta és clara. L'aplicació de la llei de dependència tornarà a ser prioritària la propera legislatura. I en aquest moment de transformació democràtica és imprescindible avançar en el nostre model d'arquitectura institucional que marca l'Estatut i que suposa un major autogovern pels consells insulars, amb uns ajuntaments de proximitat i que siguin els que prestin els serveis més propers i amb un sistema molt més democràtic i participatiu, on el Parlament sigui una eina a l'abast del ciutadà i no el que és ara un instrument al servei del Partit Popular. La propera legislatura serà la de la transparència, una llei que aprovarem en els primers 100 dies. Aquests són els canvis que espera la ciutadania. Canvis per combatre les desigualtats, canvis per estimular el creixement, canvis per preservar el benestar, canvis per recuperar drets i llibertats. Aquesta ha estat una legislatura de pèrdua de drets, de llibertats retallades, d'imposicions autoritàries com la llei de símbols o projectes com el de l'avortament, d'eliminació d'eines de participació social com el Consell de la Joventut o el Consell Econòmic i Social, que per suposar recuperarem. Una legislatura també on les veus contràries a les retallades han estat silenciades pels mitjans de ràdio i televisió públics. Vull primer defensar aquí els treballadors d'IV3. Ho tenen difícil. Treballen més per una eina política que un instrument al servei dels ciutadans. Hem de retornar la pluralitat a la ràdio i televisió de tots. Ha d'estar dirigida per professionals i en el terreny, a Eivissa, a Formentera, a Menorca i a Mallorca, que informi, que conti la realitat de la nostra terra i que promocioni la cultura i la llengua. Mai es pot justificar emprar la televisió per dividir, per apagar la veu dels qui discrepen de qui governa. A 7 mesos de les eleccions, el balanç d'aquesta legislatura mostra que la política no ha servit per millorar la vida de la gent en un moment que havia de ser un escut contra la crisi. La política d'austeritat ha fet passar el país d'una situació de crisi a la depressió social. Tocam en les mans un final de cicle a 200 dies de les eleccions. I per això m'he dirigit a tots aquells que han dibuixat el canvi que s'ha de fer possible a partir del maig. La gent ha dit clarament el camí que s'ha de seguir. Nosaltres ho hem traslladat en aquesta cambra amb propostes que gairebé sempre han tingut el no per resposta. Davant una política del no hi ha altra alternativa que els retalls, els valors han sortit del més profund de la nostra societat. Valors que han de ser els que marquin el futur de la nostra comunitat en els pròxims anys i que canviïn el rumb d'una legislatura dirigida per un president que va fer promeses que no han estat més que un brindis al sol. D'un mandatari avui, 3 anys després, aïllat en el consolat, captiu de la seva megalomania, arrossegat al precipici de la història per la seva intransigència, incapaç de governar per tothom, ni tan sols pels seus, obsessionat amb ell mateix, un president que contínuament ha mesclat els interessos particulars en l'interès general, faltant sovint a la veritat. Una persona amb dificultats per estar al costat de la gent, entre ell
i el poble sempre ha situat la Guàrdia Civil. El defineix molt que en tota la legislatura no ha anat cap vegada a l'obertura del curs universitari. Un president que ha abandonat a la ciutadania la seva sort en els darrers 3 anys i que avui s'examina dirigint un govern que no ha donat explicacions sobre un partit que té a molts dels seus líders, a molts dels seus responsables d'anteriors governs, a la corda fluixa, pendents de la justícia, immersos en casos de corrupció i amb un fet sense precedents, en l'expresident autonòmic a la presó. Avui, aquest examen, que és el debat de política general, el president l'hauria de passar visitant les urgències de Son Espases, o un centre d'educació pública a Menorca o Formentera, o un menjador social d'Eivissa, o les empreses que tenen dificultats a Mallorca. I, en canvi, fa demagògia parlant de la reducció de diputats, quan el que vol dir és reducció de representativitat. Vol dir canviar les regles de joc per seguir el consolat, per evitar el canvi que desitja tanta gent. Ho tingui clar. Amb el nostre vot no ho aconseguirà, president. Estic convençuda que s'acosta un temps nou, que ens diu que el futur s'ha d'encarar d'una manera diferent. No pot ser que la majoria sofreixi mentre una minoria viu millor que mai. Precisament quan hi ha pocs recursos, quan hi ha crisi, necessitant governs que sobretot redistribueixin riquesa. I això és el que la societat demana. Una segona legislatura de Bauzá no ens la podem permetre. En un temps de convulsió política, econòmica i institucional podem oferir un canvi segur, amb diàleg, estabilitat, confiança i pau social. Canviar tot això, canviar aquests darrers 3 anys, suposa tornar als valors de l'esquerra, de la socialdemocràcia, de l'Europa social que tant manca actualment. Han de tornar als valors universals que han fet progressar les societats modernes per revertir aquesta situació. Jo crec que la majoria que m'escolta coincidirà. El pitjor que ens pot passar és deixar a la dreta radical estar al capdavant d'aquesta terra, perquè acaba derivant en populismes com estem vivint a tota Europa. Com a alternativa, valors i principis. Política al servei de les persones. Senyores i senyors diputats, vaig acabant. Els he relatat el que veu la gent del carrer, perquè qualsevol persona de classe mitja, de classe treballadora, sent que el seu futur està més amenaçat que fa 3 anys i que té cada dia més dificultats. Sent que aquest govern, en lloc d'ajudar, ha empitjorat les coses i que el seu president ha cercat més provocar problemes que trobar solucions. La gent està decebuda d'aquesta legislatura, però parla més que mai de política. La solidaritat i la voluntat de la gent és la que ha fet front a unes polítiques de retallades que volen acabar amb el nostre model de benestar. Jo vull canviar. Jo som una ciutadana que ha vist molta i molta gent amb ganes de canvi durant aquests 3 anys, que he anat a manifestacions plenes d'esperança i d'il·lusió, que he escoltat la veu de les persones i de la gent que ha viscut les retallades, que setmana rere setmana he alçat la veu contra unes polítiques que volen acabar amb el que han construït entre tots. Jo tinc il·lusió, tinc ganes i tinc forces. Jo crec que el país pot canviar. Més, crec que el país ha de canviar. Per això faig una crida a la gent de Menorca, d'Eivissa, de Formentera i de Mallorca. La dreta utilitzarà la por. Senyora Mangola, acabi, per favor. Vaig acabant. La por, la resignació i l'apatia de molts ciutadans. El seu gran triomf seria fer-nos creure que no hi ha res a fer, que no hi ha alternatives, que les coses no poden canviar. Aquests seran els arguments dels qui volen quedar al poder. En canvi, jo estic segura que hi ha una gran majoria social disposada a lluitar per un futur millor, disposada a somiar una terra de possibilitats pels seus fills, disposada, com estic jo, a no deixar-nos trepitjar, disposats a ser utòpics i a no rendir-nos, fent nostre el que deia el poeta. Tot està per fer i tot és possible. Moltes gràcies. Senyor president, me té molt preocupada. M'apareix que tota la rumorologia que corre sobre vostè avui s'ha demostrat que és realitat. Una persona que viu aïllada en el consolat,
estancat en el seu món obsessiu, que per res respon a la realitat que viuen, que pateixen i que senten els ciutadans de les Illes Balears, una persona obsessionada en si mateixa. Jo, me, mi, conmigo. Això és el senyor Bauzá. Una persona que mai assumeix un fracàs, mai rectifica, mai s'ha equivocat. Seus grans fracassos polítics, com els ha assumit, senyor president? Té antes cap des que li ha estat més lleal. Impost verd. Una idea seva, li té amb el cap al senyor Aguiló. Hospital General i Joan Marc, idea seva, però li té amb el cap a la senyora Castro. Estil, idea seva, però li té amb el cap a la senyora Camps. I una altra característica, té el cap en els fidels i li té el cap en els que li fan ombra. I això, com que no és molt difícil, ha hagut de renovar el 60% del seu govern. I avui, incomprensiblement, li té el cap en el Batlle de Palma. Ell mateix, i no jo, diu: la forma de governar del senyor Bauzá tindrà conseqüències a curt termini. Queda tot dit, senyor president. Tinc 10 minuts i no puc respondre a tant d'improperis com ha llançat en aquesta tribuna en les seves llargues hores de parlar. Però miri, ja està bé que insulti els mestres. Ja està bé que insultin els docents d'aquesta comunitat autònoma. Els docents no fan política a les aules. No fan política a les aules. Jo no sé de quins fills ni de quins mestres parla vostè. Jo no m'agrada parlar de temes personals, senyor president, però tinc dos nens saharauis amb acollida d'estudis i els educo a una escola pública. I he conegut de primera mà el que significa i el que fan els docents de les Illes Balears pels alumnes, pels pares i mares i per tota la comunitat educativa. I són docents que s'hi deixen la pell malgrat vostè i que posen del pes de la seva butxaca perquè no hi hagi cap nen que passi gana en els menjadors escolars. Per tant, ja no li permetré més aquests insults en els treballadors públics de la docència, en els que els encomanem el millor que tenim, l'educació dels nostres fills, senyor Bauzá. Per tant, ja basta. Qui ha fet un escàndol en l'educació de les nostres illes ha estat vostè, i només té un nom i un responsable, José Ramón Bauzá. I què ha fet? Ha retallat com mai en aquesta terra. 120 milions d'euros. Ha tret de fora a més de 1.000 professors. Ha eliminat els programes de suport d'atenció en els infants més febles. Ha eliminat tot el pressupost en infraestructures educatives. Senyor president, el problema que teníem era el fracàs i l'abandonament escolar i vostè l'ha augmentat perquè tots aquests projectes eren fonamentals per lluitar contra el problema de l'educació, que és fracàs i abandonament escolar. I en vostè augmenta. I qui està obsessionat, malaltissament obsessionat en la qüestió lingüística és vostè. És vostè. Aquí no havíem tingut mai cap problema fins que ha arribat vostè en el consolat de la mà. Mem, comenci a estudiar. Tu 3 anys i mig de president. Escolti, aquí no hi ha cap normativa d'immersió lingüística. Aquí hi havia un decret de mínims i una llei de normalització lingüística que s'aplicava en llibertat des dels consells escolars, des de la comunitat educativa i des dels centres. Vostè va intentar, no se'n recorda, va passar una enquesta perquè els pares triassin en quina llengua havien de fer l'aprenentatge dels seus fills. Un 80% li va dir en català i se va tornar com a boig. Senyor president, no ho va poder assumir. I aquesta és la realitat. Per tant, no mos conti més històries. Assumesqui, Estil és mort. Estil és mort. Li ha mort la ciutadania, que té molt més intel·ligència del que vostès han fet, i li ha mort el Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears. Per tant, ho deixi anar. Acati les sentències i ho deixi anar. No mos destrossi més una educació pública que l'únic problema que té és vostè i el seu govern. Arriba molt tard a qualsevol proposta de pacte educatiu. No se'n record quantes vegades li he demanat reunions a la comunitat educativa, almenys més de 10, i sempre m'ha dit que no. Els docents han vengut davant el consolat i li han demanat reunió i vostè no s'hi ha volgut reunir. Per tant, senyor president, ja basta d'insultar. Ja basta. Sanitat. Sanitat. Ha posat la salut en el servei del dèficit públic. Vostè, no sé si se n'ha donat compte, ha llevat un dret que era universal, el Real Decret d'en Rajoy. Nosaltres aquí hem tingut un president que no l'ha volgut recórrer. Jo estic orgullosa de les comunitats autònomes quan duiten el Constitucional, perquè han dit tots els ciutadans tenen el mateix dret a una salut pública i universal, i vostè no ho ha volgut fer. Vostè és el que ha tancat els centres de salut des del capvespre i mos diu: han pujat les urgències dels hospitals com una gran notícia. Hombre, és que ha tancat els centres de salut des del capvespre i on vol que vagi la gent que està malalta a les urgències de l'hospital. Això no és una bona notícia, senyor president.
Això no és una bona notícia. I mos diu, no, els retalls no influeixen en la qualitat assistenciària. Ja li contaré jo. 120.000 ciutadans que esperen, o bé per una prova complementària o per una intervenció quirúrgica, Ventura vostè no s'entera perquè sabeu que els hospitals públics els atrepitja poc. Però la gent que els atrepitja ho sap. Li demani a una persona que necessita una colonoscòpia quant de temps espera ara i quants esperava quan governàvem nosaltres. Ara espera més d'un any. I sap quanta gent no ha arribat a poder ser intervenida perquè desgraciadament ha mort? I pensi, senyor president, i faci alguna reflexió seriosa. Me parla de la radioteràpia d'Eivissa. Miri, estava planificat des de juny del 2010. Ho vol veure, senyor president, ho vol veure en el pla funcional que nosaltres vàrem aprovar. Deixi de mentir, perquè les mentides tenen les cames molt curtes. I si s'hagués fet el que nosaltres li vàrem deixar projectat, estaria en funcionament i seria públic, que és el que nosaltres volem, no ho volem privatitzat, senyor Bauzá, escolti. I deixi de dir que vostè paga els malalts en els que vostè utilitza d'una forma increïble, quan li interessa, els malalts que fan radioteràpia a Mallorca i que venen de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, en els que el govern els ha de pagar una mísera dieta de 17 euros, sap quant de temps fa que no cobren? Fa un any, amb el seu govern, senyor president. No me digui que jo no m'he preocupat mai ni pels discapacitats ni les persones amb dependència. Si alguna cosa vaig fer com a presidenta del Consell va ser posar d'obès i recursos econòmics en això i posar moltes places residencials noves, cosa que vostès no n'han feta ni una. En té 3.000 que esperen. Miri, senyor president, la societat que dibuixa és la desigualtat. Aquesta és la que vostè vol. La societat on no tothom no té les mateixes possibilitats. I me parla de l'atur i me diu, me mostra gràfics dels seus, que fa vostè, que li fan a vostè. Miri, han augmentat un 24% els milionaris. La classe mitja està desapareixent perquè s'està empobrint i els treballadors estan en una situació, molts d'ells, d'exclusió social. A vostè li pareix fenomenal que baixem la xifra dels aturats perquè tenim una persona que ha aconseguit un contracte laboral de 2 hores durant 7 dies. A mi m'apareix una mala notícia. A mi m'apareix una mala notícia. I a veure, senyor president, també si això ho entenem. Estem reemplaçant contractes a temps complet per contractes a temps parcial. Si comptam les hores treballades el darrer any, han baixat un 1,1%. Significa que han perdut 8.000 llocs de feina a temps complet. Aquesta és la gran mentida que explica el senyor Bauzá. Miri, per pagar tot això que jo li he dit, dels drets de sanitat, dels drets de salut, dels drets de serveis socials, se necessitava un govern amb força, un govern amb capacitat de negociació, un govern amb un president amb fortalesa, un president que quan s'ha anat a Madrid se l'escoltàs. Bé, de vostè ha estat un desastre, senyor president, pitjor impossible. Sistema de finançament, li han vengut a pegar la galtada política aquí, el senyor Rajoy, pam, no hi haurà sistema de finançament, que és el que vostè havia fiat tota la legislatura. Règim especial, no n'hi haurà. Inversions estatutàries, ha arribat en el ridícul de dir com un èxit que ha aconseguit un zero. Un zero, senyor president, perquè no ha estat ni capaç d'aconseguir una inversió ni capaç de presentar un projecte per demanar finançament. Ha mentit contínuament i en el pressupost general de l'Estat, senyor president, mos posa a 124 euros per càpita, la meitat de la mitjana espanyola. Vostè ho troba una bona notícia? Jo no. Trob que en Rajoy mos tracta molt malament. No és govern d'Espanya, no sempre és govern d'Espanya, és el govern que dirigeix el Partit Popular. Té nom i llinatges. Miri, ha estat incapaç de millorar el finançament. Ara mos proposa una reforma fiscal que, senyor president, diu, mantindré els mateixos retalls, llevaré ingressos perquè faig una rebaixa fiscal, augmentaré el pressupost. Sap que Europa està entrant a la tercera recessió econòmica? Els miracles passen a un altre lloc. En el Parlament no solen succeir. Per tant, senyor president, deixi d'enganar. Proposta electoral i electoralista, perquè té a 7 mesos unes eleccions i se pensa que així podrà tenir alguns vots. Miri, vostè, que ha estat el campió del dèficit, va dir, jo, si me diuen un 1,8, doncs he de fer un 1,6, perquè jo he de demostrar en Rajoy que jo som, en fi, un home potent i que sé llevar grassa, que és llevar professors, que llevar metges, que llevar serveis socials, això llevar grassa per vostè, bé.
i va ser campió i se va penjar una medalla. I a canvi d'això han dit, aquest, doncs li retean tot. Au, fora res, perquè què han guanyat d'això? Perquè, clar, si un diu, no, és que feim un esforç que li fa fer als ciutadans, perquè vostè no en fa cap. Feim un esforç, però a més aconseguim algunes inversions, jo ho podria entendre, però no, els campions del dèficit i els campions de l'endeutament. Perquè li vàrem deixar una comunitat, Banc d'Espanya, 4.500 milions d'euros de deute. Banc d'Espanya, la tenim a 7.500. Cada dia demana un préstec de 2 milions d'euros, de 2, dissabtes i diumenges inclosos, senyor president. Vagi acabant, senyora Mengol. Vaig acabant. Miri, senyor president, les prospeccions, no, abans, ara i sempre. Però jo no som d'eslògans, com vostè. Vostè és un president d'eslògan electoral. Vostè diu, no vull prospeccions, però no fa res. Ni tan sols ha aconseguit que ni un ministre ni en Rajoy el rebin. Per tant, no mos vengui aquí a donar lliçons. Miri, de reducció de diputats, en el nostre vot no reduirà democràcia, no reduirà representativitat a les Illes Balears i no sucumbirem a que pugui eliminar l'esperança de canvi de tants de ciutadans. Transparència tota, senyor president. Jo no faig declaració de patrimoni perquè no tenc el patrimoni que té vostè. Ho tenc tot penjat a la pàgina web. Un pis hipotecat, i això està penjat per tot. No tenc res a amagar, senyor president. No som com vostè. No som com vostè. I no me parlarà d'austeritat. Una persona que ve aquí, senyora cobra... Mengol, ha d'anar acabant. Sí, acabo tot d'una, senyor president. Cobra un sou en dedicació exclusiva, tots els beneficis de la farmàcia i dietes cada vegada que s'asseu en aquest Parlament i no se'ls ha volgut llevar en tota la legislatura. Miri, senyor president, no ha estat capaç d'entendre el que estava passant en aquesta comunitat autònoma. Efectivament, jo he donat les gràcies a els qui són els herois, a els padrins i padrines que han fet surar els seus nets, a la gent que ha defensat els drets bàsics de ciutadania, a els creadors culturals, a els treballadors públics, a tots i especialment a els docents, a els aturats, a els que viuen una situació d'extrema dificultat i veuen com els seus fills passen fam, a els emprenedors, a els comerciants, a les dones que un cop més hem estat sacrificades, a tots aquells que han anat moltes passes per endavant de vostè. I a tots ells els faig una crida. Les coses es poden canviar. Tenim una gran oportunitat en el maig del 2015, des de l'estima a la nostra terra i des d'una lluita aferrissada per tenir una terra d'oportunitats per als nostres fills. No vos rendiu. Jo no me rendiré. Els socialistes no mos rendirem. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Mengol.